Entre la Coma Oriola i la Pia, sota l'atenta mirada de la Tosa d'Alp, n'hem clissat un que ja es prepara per repartir felicitat. Arriba un altre Nadal difícil, però des de Masella procurarem i farem tot el possible per fer-vos arribar la màgia en forma de diversió, d'alegria i de bones esquiades. Us desitgem unes molt bones festes i un 2022 de salut i de neu. Thank you.